El 2002, en Michael Bloomberg es va convertir en el primer alcalde dels Estats Units que va poder controlar les escoles d'una manera directa. Nova York és el districte escolar més gran dels Estats Units i segurament el districte escolar més gran del món. Tenim la mateixa quantitat d'estudiants a les escoles de Nova York que les que teniu a Catalunya i Madrid plegades. Per tant, tenim 65.000 professors, tenim 135.000 treballadors a totes les escoles i cada any ens gastem 24.000 milions de dòlars perquè funcionin les nostres escoles. Però el districte, bé, no ho portava gaire bé, no estava fent una bona tasca per controlar les escoles i el seu funcionament. Quan en Bloomberg va arribar al poder, només la meitat dels estudiants s'estaven graduant de les escoles secundàries. I fins i tot aquells que es graduaven doncs, no estaven força ben preparats per el món universitari o per el món laboral. Així que en Mayor Bloomberg, un tipus molt energètic, molt intel·ligent, va fer un canvi polític molt gran, que va augmentar el percentatge de graduacions d'una manera substancial la primera dècada, més o menys. Però es va adonar que controlar una organització tan gran i que el govern fes les coses d'una manera diferent, al cap i a la fi només es pot dur a terme canviant les polítiques, però també canviant les pràctiques. És això el que cal fer, canviar la cultura, finalment, canviar com funcionen les coses. La burocràcia, evidentment, bé, no li agrada canviar la burocràcia. La burocràcia, normalment, sempre és reticent al canvi. No li agrada allò que és inesperat i fa que les noves idees es queden al marge. Insisteixen molt els buròcrates en aconseguir-ho. I quan la burocràcia intenta resoldre problemes, doncs ho acostuma a fer en aquest esquema. Aquí tenim el Departament Educatiu de Nova York i el procés d'adquisició de compres. Si volem, per exemple, tenir una nova tecnologia o tenir un nou currículum, té aquest aspecte. I evidentment es poden trigar entre 6 mesos i 3 anys per aconseguir alguna cosa. I és una manera que tenen els governs per resoldre els problemes. Els governs doncs, estaven resolent els problemes d'aquesta manera, per adquirir nous productes i nous materials. I actualment doncs, bé, tenim aquesta mena de situacions per resoldre problemes amb els hackatons, amb metodologies no instal·lades. Tot són maneres de convidar allò que és inesperat perquè entri dins del sistema amb tota la intenció per poder estimular els canvis d'una manera molt ràpida. I les coses han funcionat força bé des d'aquesta perspectiva i amb aquest mètode. Per tant, si volem canviar un sistema gegantí, només canviant les polítiques no és suficient. I per tant, què s'ha de fer? La gent parla normalment de disrupció, però la disrupció només funciona si tenim clients. La teoria de la disrupció exigeix doncs, tenir clients insatisfets que no veuen la seva demanda satisfeta i, evidentment, els governs no operen com si tinguessin clients i, per tant, la disrupció realment no és una opció. L'alcalde Bloomberg, amb el canciller del sistema escolar, va crear una oficina d'innovació perquè funcionés com un laboratori i també com a una mena de provocació pel sistema en ell mateix, per pensar d'una manera diferent i com definir els seus problemes i alhora trobar-hi solucions. I dins d'aquesta oficina d'innovació vaig dur a terme un projecte que es diu Innovate NYC Schools i llavors vaig decidir doncs, que agafaríem el que havíem après del món de les startups i portar aquests processos dins del govern per crear doncs, exemples de com la burocràcia pot pensar d'una manera diferent per resoldre els seus problemes. I sobretot havíem de pensar diferent el que són els mercats. La resposta de la gent normalment, bé, quan pensa en l'escola pública es qüestiona què té a veure amb els mercats. I com a mínim, a Nova York i crec que arreu del món, el que fan normalment les escoles és comprar. Han d'adquirir coses d'algun indret, ja sigui currículum, ja sigui software, programes, edificis, formació... Bé, totes les coses venen de fora, fins i tot les polítiques. Moltes vegades les adquireixen les escoles com la necessitat d'articular noves idees i estructurar les activitats que han d'emprendre. Però
El que es pot comprar és bo si t'ho venen. L'única cosa que es pot comprar és tan bona com el que et podrien arribar a vendre. És a dir, la qualitat depèn del que et vendran. I moltes vegades a les escoles tenim clients molt dolents. I llavors, si l'adquisició i el seu procés té un aspecte com aquest i es triguen entre 6 mesos fins a 3 anys, podem estar completament segurs que cap empresa voldrà treballar amb tu. Ningú vol treballar per un client que vol les teves millors idees i la teva resposta més flexible. Segurament aniran a un altre lloc, no vindran a treballar amb tu quan ets tan complicat. És per això que si aquest és el teu procés per resoldre els problemes i també el teu problema, el teu sistema de compres, doncs moltes vegades molts no volen treballar amb tu. Als Estats Units hem passat per canvis polítics els darrers 40 anys amb moltes discussions, amb grans anuncis, i les escoles sempre s'han comportat més o menys de la mateixa manera sense importar les polítiques que existissin. Per tant, per innovar vam crear aquest sistema Aizen i vam crear una sèrie d'experiments per poder demostrar com les coses podien ser diferents i vam decidir adreçar-nos directament als usuaris, les persones que tenien els problemes, els professors, els directors, els estudiants, les famílies, perquè poguessin entendre els problemes que eren realment importants per ells i exposar els problemes a una comunitat àmplia de professionals de resolució de problemes i poguessin avaluar quines eren les solucions millors i adients i treballar amb els que resolen els problemes per poder aplicar-los. Així que vam fer 3 experiments d'adquisició de productes. En primer lloc, el que vam fer va ser llançar l'aplicació per resoldre el repte de l'escletxa o el Gap Up Challenge. I vam treballar amb professors de matemàtiques de nens de 12 anys. Vam crear un simposi per ajudar les famílies. Bé, a Nova York hi ha un sistema molt esfereïdor, molt complicat per escollir a l'Institut dels Nanos, molt turmentós pels pares i pels nens. I llavors vam treballar amb el cap del sistema escolar per enviar problemes i que ens els enviessin i poder treballar. Precisament aquest repte del Gap Up va ser força conegut, perquè quan ho vam fer fa uns 5 anys va ser la primera vegada que qualsevol escola d'un districte va obrir els seus reptes en codi obert, i el que vam fer va ser agafar cada una d'aquestes fases del procés d'adquisició, la definició del problema, treure el problema al mercat per trobar una solució, escollir les solucions que existien i aplicar-les. Vam escollir aquestes coses i vam dir: comencem des de zero i pensem d'una manera diferent. Com podríem millorar les coses al cap i a la fi? I per tant, en primer lloc, en lloc d'assumir que nosaltres sabíem quin era el problema, vam pensar un mes amb antropòlegs, amb una empresa de disseny, aquestes classes de cicle mig de matemàtiques, parlant amb els professors, amb els estudiants, els directors, els creadors del currículum, per veure per què era tan difícil aprendre i ensenyar matemàtiques als Estats Units. Als Estats Units, bàsicament, l'educació mitja és quan els estudiants cauen, i sobretot gairebé no hi ha persones interessades en les matemàtiques. I quan tenim una idea de quin era el problema, en lloc d'escriure una especificació com una espècie de concurs públic per veure quina seria exactament la solució, que és el que fa normalment el govern, vam situar el problema en un sentit ampli. Específicament, que era no ser específic pel que fa a la resposta que ens haurien de donar. Així que la gent venia amb les seves idees, ens donava el seu millor pensament, per poder trobar quin seria l'aspecte d'una solució possible. No els hi dèiem com hauria de ser. I una vegada que teníem solucions ja a les nostres mans, el que fan els governs i els directors de les escoles, doncs els hi diuen: mira, tenim això, useu. I normalment les escoles no ho fan, perquè en el fons volen estar involucrats en la selecció del producte i la resolució del problema. Així que vam treballar amb desenvolupadors de software que van venir a les classes durant 9 mesos per treballar amb els professors, per anar millorant i repetint les fases de producció i, per tant, veure com estaven i quin seria el resultat. Va ser una mena de col·laboració.
Així que no vam tenir una mena de concurs d'adquisició de compres, sinó que vam tenir diferents processos. I bé, nosaltres esperàvem que això seria un repte i que potser tindríem unes 40 o 50 respostes. Vam tenir, en canvi, 200 peticions de col·laboració i unes 100 classes van dir: volem convidar aquests desenvolupadors de software durant aquest any escolar perquè aquest producte sigui millor, per veure com es poden satisfer les meves necessitats d'una manera més propera. I la idea és que els professors i els estudiants i els desenvolupadors que tenien doncs, empreses amb finalitat lucrativa, en aquell moment era una heresia, no? Aquesta idea que s'havia de posar un mur entre els clients i les persones que estaven fent les coses, és a dir, els clients estaven comprant, era en el fons alguna cosa que no era ètica, no? I per tant, quan tens aquest mur entre les persones que estan creant les solucions i les persones que les compren, al final acaben amb productes que no són gaire útils perquè no hi ha diàleg. I aquest model d'utilitzar les classes per poder provar les coses on els professors també s'estan beneficiant d'aquesta relació i també els desenvolupadors ràpidament es van desenvolupar i ara tenim milers de classes que estan actuant com aquesta mena de centres de prova on les empreses doncs, han pogut subvencionar aquests programes i també gràcies al suport de les principals fundacions educatives s'ha pogut desenvolupar el sistema. Ha canviat la diapositiva? Esperem un segon. Som-hi, doncs. Bé, va ser un sistema de gran èxit i vam emprar el capital polític que havíem desenvolupat per acabar amb un altre problema. Com he esmentat, bé, eren les missions dels instituts. 8.000 alumnes han d'estudiar a l'institut de secundària, un procés ple d'estrès. Jo tinc dos fills que han anat a un institut públic i va ser un malson. Però vam escollir una cosa molt diferent que l'aprenentatge de matemàtiques a l'educació mitja. Perquè el problema no era només una qüestió acadèmica, no era només de tenir 200 companyies que havien donat una resposta i que ens havien ofert un procés flexible. Volíem demostrar també que es podia dur a terme en un període de temps breu. Aquest Gap Up Challenge, aquest repte de superar l'escletxa, es va resoldre en 10 setmanes. Les matemàtiques, bé, moltes vegades els desenvolupadors coneixen molt bé i és fàcil crear software per les matemàtiques. Volíem agafar una cosa una mica més estranya i que ningú estigués habituat al procés d'educació als instituts de Nova York i volíem veure si podia funcionar amb temes que no fossin gaire recurrents. Així que, una vegada fixats els objectius, sabíem que necessitàvem una nova estructura. I Open Challenge sabíem que no anava a funcionar i havia que nodrir-ho moltíssim. Havíem de comprendre com funcionaven les normes i en lloc de tenir un repte obert vam crear una mena de simposi on vam escollir una mitja dotzena de companyies d'una dotzena que van inscriure's i els vam convidar perquè treballessin amb nosaltres. Gairebé com ho diria, com una mena de simposi, sí, seria així. I bé, vam incloure doncs, el Departament d'Educació, responsables de les diferents missions educatives, vam convidar antropòlegs una vegada més, persones que havien doncs, creat pàgines web de consum i perquè entenguéssim com es cullen les persones segons quines coses, no? A cap i a la fi també és una situació de consum. També diversos economistes van assistir-hi. Vam intentar orientar els desenvolupadors però que tinguessin a fons idees estranyes perquè el que volíem és que pensessin d'una manera diferent. I després de 8 setmanes vam tenir 6 aplicacions. Totes tenien enfocaments molt diferents l'una de l'altra, així que el conjunt de funcionalitats entre aquestes 6 aplicacions era molt més gran del que haguessin pogut tenir si haguessin estat soles. Per tant, és una cosa poc tradicional, no?, pel govern. Normalment es cullen una cosa i ja està, és aquella la que utilitzaran. Però el que era molt important per a nosaltres és que el director executiu d'una de les companyies ens va dir en una entrevista que el producte que havia construït per nosaltres era el millor producte que havien creat mai els 4 anys que portaven treballant com a empresa. I ser capaç d'agafar aquest feedback i portar-ho
dins del Departament Legal i del Departament d'Adquisició, vam dir que les companyies volien treballar amb nosaltres no perquè fem diners, sinó perquè fem que les companyies siguin millors. Aquest és un canvi molt profund en la perspectiva pel que significa ser un bon client. Bé, pel tercer repte, el que vam fer va ser llançar un repte de la burocràcia. El canciller d'Educació de Nova York estava molt content amb la nostra feina i vam fer una sèrie de demandes a les diferents divisions que formaven part del Departament d'Educació de Nova York i volíem que resolgués algun problema ben estrany, ben esbojarrat. I ho vam enviar a l'equip de disseny i vam treballar tots plegats. Vam tenir 11 enviaments de propostes i vam escollir el tema del transport en autobús. A Nova York gastem 1.000 milions de dòlars l'any en autobusos escolars, tot i que gairebé tots els nens agafen el metro per anar a l'escola. Una vegada més, és una d'aquestes coses on tothom es gasta molts diners i ningú està feliç amb el servei, i per tant vam agafar els nostres antropòlegs i vam parlar amb els pares i vam veure on estaven els magatzems dels autobusos amb gossos encadenats vigilant els autobusos, i parlàvem amb els xofers dels autobusos i amb els directors de les escoles, i vam tenir una sèrie de projectes i de possibilitats per poder millorar aquest sistema. I de fet, que no hem pogut desenvolupar cap dels projectes que es van llançar, però en general aquest procés que vam desenvolupar no és tampoc freqüent, cada vegada és més freqüent. Hi ha moltes escoles de diferents districtes que fan el mateix, perquè utilitzar un centre de disseny serveix per resoldre tota mena de problemes i també divideix tot plegat en parts molt senzilles de comprendre. En primer lloc, les persones que tenen el problema poden definir el problema i llavors elles poden parlar, aquestes persones, perquè quan un professor o un xofer en autobús diu el problema és, segurament no és aquest el problema. El que algú diu, per exemple, assegut a l'oficina central que no tracta amb això cada dia, el que dirà quin és el problema, tampoc. Així que si volem ser útils hem de parlar, sens dubte, amb les persones per les quals volem ser útils. I en segon lloc, no li diguis quina ha de ser la solució, els que han de resoldre el problema, no són com robots. O sigui, que emprin la seva creativitat, els que han de resoldre els problemes, que emprin les seves experiències, que ens mostrin quina és la seva perspectiva, que sigui diferent a la teva per afegir valor, perquè segurament t'equivocaràs sobre la resposta idònia, perquè som éssers humans, i llavors el que hem de deixar és espai perquè les bones idees dels altres com a mínim sorgeixin i no només basar-nos en les nostres. I no pensem que estem creant coses per les persones, estem creant coses amb la gent. Es tracta d'un procés col·laboratiu. Com més incloem a la gent, jo crec que millor serà el producte, però alhora també és un procés polític i social. Si volem que la gent accepti la teva involucració i accepti això que estem fent amb ells, com està precisament en aquesta espiral virtuosa? Serà molt més probable, no?, que et perdonin, que tinguin paciència amb tu quan és imperfecte, o fins i tot superaran el seu escepticisme o intentaran, si es veuen involucrats. I sobretot el més important és que ens cal crear un clima en el que les persones estan disposades a arriscar-se. Hi ha un blogger que m'encanta que es diu Seth Godin, que parla del canvi organitzatiu i diu: si vols canviar les organitzacions has de fer aquestes dues coses, has d'augmentar l'harmonització i has de reduir la por. I això és sobretot cert en un context polític, perquè tot el món té por de quedar malament, tot el món té... no tenen por de que el facin fora, perquè ningú se'l fa fora del món governamental, però tenen por a quedar malament. I llavors necessitem una creació d'un clima, no? La gent que se senti avergonyida no farà les coses diferents, no s'arriscaran a cometre errors. S'ha de crear un clima on cometre errors sigui una cosa acceptada, que estigui bé. I això era la funció d'Aizon, crear, intentar noves coses, i quan no funcionaven dèiem: molt bé, no ha funcionat, intentem una cosa més. I a cap i a la fi aquesta és una actitud que la gent acaba respectant, i una vegada més és una manera de crear confiança. Així que quan creem aquests exemples del perfil de professors, directors, buròcrates que pensen d'una manera diferent sobre la seva feina i tenen permís de pensar diferent sobre la seva feina sense haver-se de preocupar de ser criticats,
podem emprar aquests exemples per estimular altres persones, és a dir, les persones miren i veuen com està la cultura i diuen, bueno, està bé, o hi ha gent que no té por per provar coses noves i en el fons són capaços de construir conjuntament i és així com es poden canviar les pràctiques. Quan la gent té un sentiment diari de com fa les seves coses i com s'encaren els canvis, no perquè les polítiques siguin diferents, no? Sinó perquè potser la persona que està al costat meu, a l'oficina, s'arrisca i jo també ho faré. I així és com fem les coses. La contrapartida, la part negativa, és que no es pot forçar aquest canvi. Cal temps perquè, bé, sigui un hàbit. L'hàbit requereix temps. Si no tenim temps, si no hi ha lideratge que permeti que els processos s'acabin consolidant, el canvi no serà molt sostenible. I llavors, quan arriba un nou líder o quan arriba una nova política, llavors les coses tornen a com eren abans, perquè aquests nous hàbits no han tingut temps de fixar-se. Jo crec que és una de les coses que passa a Nova York quan tenim canvis en lideratge. Les persones tornen a fer allò que els sembla més segur i on estan més habituats. Lyson ha pretès portar un model centrat en la classe, un model centrat en els estudiants. A veure, què significa aquest enfocament per a les escoles? En què consisteix? Sí, sens dubte. Moltes persones, quan pensen en Lyson, pensen que va tot de tecnologia. I algunes de les coses que hem fet van de tecnologia en general. Jo penso que les persones confonen innovació amb tecnologia, pensen que és el mateix, o pensen que la innovació exigeix tecnologia. Però Lyson no va començar amb una assumpció. El que vam començar va ser demanant permís. Vam demanar permís per treballar amb els directors, amb els professors, per qüestionar totes les idees que es donen percebudes a les escoles. Actualment, gairebé a tots els indrets, les escoles, bé, no estan gaire ben organitzades. Ho donem com garantit, no? Els professors davant, els nens, agrupats, per edat, tothom aprèn el mateix, alhora, i després, quan tens una edat, has de canviar com un bloc, el següent nivell, i l'escola durarà aquesta franja de temps i tindràs que aprendre això, i tot es produeix en aquest edifici que anomenem escola. Són idees que donem percebudes i per garantides, però potser hi ha alguns motius educatius que ho justifiquen, però gràcies a la tecnologia que existia van anar desenvolupant-se. Per exemple, les pissarres, grups d'edat, tot això són tecnologies escolars també. I després d'una estona això es converteix en un hàbit i ho donem doncs, per garantit. Però moltes vegades els estudiants no estan al centre, no és com si posessin el nen al centre i direm tota la resta estarà al voltant de l'estudiant, tenint en compte les seves necessitats, donem per garantit doncs, que hi ha un currículum, que hi ha un edifici, llavors esperem que els nanos es vagin doncs, adaptant al context. Una de les provocacions que fem a Lyson és la següent. Què passaria si no tinguéssim aquesta idea de partida? Llavors, a moltes de les escoles amb les que treballaven no estaven involucrades amb el software en absolut, pensaven d'una manera diferent, tenien un dia escolar diferent, es plantejaven el temps d'una manera diferent, la seqüència, els llocs, els grups, tenien plantejaments diferents. També Lyson bàsicament ha estat la personalització i també l'aprenentatge fusionat o blended learning. Segurament hi ha una sèrie de solucions que heu detectat i algunes solucions prometedores. Sí, una de les coses que podem veure amb aquesta combinació de la innovació tecnològica és que, doncs bé, ens faciliten les coses a nivell educatiu. Un professor autènticament bo és molt bo fent diagnòstic. Diagnòstic del que necessita cada nen. Aquesta és una definició d'un bon professor. I ha de tenir una aproximació, un enfocament aproximal en funció de les necessitats del nen. Sempre tenint en compte els nivells de la classe. Si tenim 35 nens i 45 minuts, serà molt difícil tenir aquesta personalització. Però els bons professors saben com fer-ho. Una de les coses que la tecnologia facilita, per suposat, és pels professors de menys experiència o professors que no són tan bons, els hi donen aquesta mena de suport per ajudar-los a diagnosticar quines són les necessitats de cada estudiant i oferir
les coses d'una manera diferent a nivell individual. Per tant, cada estudiant podrà seguir el seu propi ritme i el fet d'anar molt ràpid amb un tema i anar més lent amb aquesta mateixa cosa no significa que sempre hagis d'estar avorrit perquè sóc lent i no tinc ni idea del que està passant perquè estic durant molt més temps en arribar a comprendre-ho. És a dir, aquest concepte del blended learning, el professor doncs, es sustenta en suports tecnològics pel diagnòstic, però també per poder oferir el currículum, la matèria. Moltes vegades es tracta de materialitzar les coses perquè permet que els nens avancin al seu propi ritme. Potser ens podria parlar de com una escola tradicional fa front a aquesta mena de reptes. Vejam. Una de les coses que nosaltres creiem, i nosaltres no hem volgut mai forçar absolutament res. Si una escola, bé, volia estar a Aison, doncs només havia d'aixecar la mà i dir, vull fer-ho. No que havia de ser només el director i dir, volem fer-ho. No, els professors també ho havien de voler. No té cap sentit ajudar a les persones que facin les coses d'una manera diferent si en el fons no volen involucrar-se. Una vegada que l'escola va dir, sí, volem pensar d'una manera diferent els nostres problemes, llavors cada escola podia doncs, seguir diferents tipus d'enfocaments o diferents tipologies de reptes per trobar una solució. Un dels exemples que més m'agraden és un exemple que no involucrava cap mena de tecnologia en absolut. A Nova York, i jo penso també que en molts altres llocs, quan els nens necessiten suport extra, ja sigui perquè potser tenen necessitats especials o necessiten una miqueta més de tutories, pot ser quelcom que trenca, molt disruptiu, no? El nen ha de venir després de les classes, de vegades se senten marginats a la classe, llavors, bé, tenen que tenir classes complementàries o el que sigui. I a ningú li agrada, no? I als nanos tampoc els agrada, se senten estranys, interfereixen amb la quotidianitat de les classes. I llavors un dels professors, bé, van dir el següent. El seu repte era el següent. Com podíem redissenyar la manera com els hi donem l'ajuda extra que realment necessiten si comencéssim des de zero? I llavors es van dir ells mateixos. A veure, qui fa realment una feina ben feta, no? I com podem, i podrien ajudar, no? Per exemple, el tema del bar, de l'Apple Genius Bar, fan aquesta feina, o sigui, nosaltres formarem a tot el nostre personal amb una mena de Genius Bar, tenint una sala on hi havia aquesta mena de bar, com a la botiga d'Apple, hi havia professors amb experiència, els nanos podien tenir una cita i dir, ei, necessito una mica d'ajuda en matemàtiques. O podien deixar-se caure per allí durant l'època del dinar. I als professors els encantava, perquè bueno, era com una mena d'experts del Genius Bar que treballaven amb els seus col·legues, i als nanos també els va agradar perquè se sentien que estaven controlant, eren ells quan ho volien fer, no? I no hi va haver-hi cap mena d'estigma per poder obtenir aquesta ajuda afegida i no trencava tant el ritme de les classes normals perquè no entraven ni sortien els nens. Per mi és un exemple extraordinari d'aquest aprenentatge personalitzat que no involucrava cap mena de tecnologia. Interessant. Un altre concepte força elevat d'Aison és el concepte de les escoles com centres d'innovació. Quins són els beneficis de la teoria del canvi que estan per sota d'aquesta visió perquè les escoles siguin centres d'innovació? Perquè, en el fons, les escoles no han estat dissenyades com a plataformes d'innovació. Com una escola pot dur a terme aquesta mena de transformació? Sí, aquesta observació és molt bona. Les persones poden frustrar molt amb les escoles. Perquè de vegades, una vegada més, com a mínim als Estats Units, sembla que són doncs, els professionals menys implicats, tot i que veiem moltes actituds que canvien en moltes professions, en canvi a les escoles no. I molts professors i pares tampoc volen, no?, que canvien. Els pares, en el fons, el que volen és que tinguin un aspecte de l'escola quan ells anaven a l'escola, no volen que la gent experimenti amb els seus fills. Els pares poden ser, sens dubte, una força conservadora molt gran i alhora es frustren molt quan pensen que l'escola no està fent una bona feina amb el seu fill o filla. Poden ser molt conservadors els pares i alhora també molt egoistes. Però les escoles no han estat dissenyades, com ho has dit, per ser centres d'innovació, han estat dissenyades per ser conservadores en el sentit literal, per seguir amb la pràctica quotidiana que sempre havia tingut al passat.
estan molt ben establertes per establir ordres des de dalt. El director diu com s'han de fer les coses d'una manera diferent. Suposadament les escoles ho farien diferent, però nosaltres sabem que quan es tanca la porta de la classe, moltes vegades els professors fan el que els hi plau. I de vegades això és bo, perquè aquesta idea de que fer el que vol el director és una estupidesa, i la resistència dels professors de vegades, bé, no és gaire positiu, perquè bé, a lo millor els professors no volen canviar, potser no és bo que canvien, o a lo millor també no és potser bo per la seva pràctica professional. Així que jo penso que és una d'aquestes coses culturals, no?, que veiem. I alhora també, com en qualsevol altra organització, i ara bé, tots els professors tenen moltíssimes idees de com les escoles es poden fer d'una manera diferent o es poden millorar. És a dir, no són estúpids. I el sistema, en canvi, no els anima, o de vegades no els hi permet que intentin i provin aquestes noves coses. I ni tan sols els recompensa, ni tan sols els hi dona una manera d'avaluar per saber si el que estan fent funciona. Potser saben que funciona a la seva classe, però potser és només per la seva personalitat o pels nanos que estan a la classe. No tenen una manera d'avaluar aquest experiment, així que les escoles no estan estructurades ni creades per l'experimentació i la validació, per tot un grapat de raons. Una vegada més, es tracta d'obtenir el permís polític, el sistema de desitjar que això es produeixi, i ha de recompensar les persones perquè ho intentin, fins i tot quan aquests experiments no funcionen. Si dius, sí, vinga, intentem alguna cosa nova, i a l'instant que no funciona, pum, ho deixes de fer, s'ha acabat. Per tant, alhora també ens cal formar les persones i donar-los suport, donar-los un llenguatge, eines de pràctica perquè puguin dur a terme aquests experiments d'una manera on tothom pugui aprendre. En part és cultural i en part també és de formació. I quines han estat les qüestions crítiques per arribar a aquesta manca d'implicació entre el mercat de la tecnologia i la comunitat educativa, no? Perquè hi ha manca, no?, d'empatia. Bé, els desenvolupadors estan desesperats. Estan desesperats per entrar a les classes. I aquesta vessant ha estat fàcil. No desesperats per vendre, evidentment, estaven allí per guanyar diners. Són companyies amb ànim de lucre i han de tenir beneficis per poder sobreviure. Però ells sabien què és el que no sabien i volien arribar a saber què és el que no sabien. La majoria de les empreses de tecnologia, petites, start-ups, bé, van canviant. Al principi no tenien molta experiència amb classes a ciutats reals. Probablement ells com a alumnes eren molt bons, també persones molt automotivades, segurament van anar a escoles força bones i en conseqüència bé, la seva experiència a l'escola no s'acabava traduint en la realitat. Podien resoldre problemes que mai abans havien pensat que allò poguessin ser problemes. I per tant, l'oportunitat d'estar dins de classes reals, d'una manera regular, veure el món a través dels ulls del professor i dels nens i nenes, va ser un element que ells van valorar moltíssim. I haguessin pogut fer qualsevol cosa, de veritat. Haguessin fet tot el possible per arribar a tenir aquesta oportunitat. Aquesta part de l'equació va ser fàcil de superar. Jo crec que van fer una tasca força bona, sobretot perquè aquesta experiència fos valiosa pels professors i els directors. Havien de veure un benefici per la seva pràctica diària. I més enllà de tenir gent estranya i forània a la classe que està provant Facebook, perdó, que està provant algun software, el que vam arribar a fer és que, doncs, que bé, hi havia una bona relació entre professors i desenvolupadors de software. Tenien moltes coses en comú per veure què és el que funcionaven, però no tenien un llenguatge en comú per poder parlar de la seva pràctica. Així que, de fet, a l'ISON el que vam fer va ser desenvolupar molts elements professionals. Vam ensenyar als professors a com fer bé la seva feina des d'una nova modalitat i perspectiva. Així que al final vam acabar creant currículums específics per ajudar els desenvolupadors de software i els professors perquè acabessin absorbint les seves pràctiques i per tal que cadascú pogués sentir que eren el millor que podien oferir a la seva feina perquè tenien aquest nou vocabulari i aquesta nova experiència. Pels professors, bé, doncs va ser una cosa que els van gaudir i van gaudir moltíssim de veure els desenvolupadors professionals. I també pels directors, doncs bé, els professors eren feliços i donaven suport. Així que bé, és així que gràcies a aquest sistema vam poder entrar a l'ISON i vam estar disponibles per fer coses noves.
Jo penso que podem entendre, no?, com funciona més o menys ara, sobretot la relació entre les empreses i doncs, les empreses tecnològiques i l'escola. Però què és el que es necessita per la innovació tecnològica i connectar les escoles i crear també una comunitat real, no?, que pugui incloure totes les pràctiques i com connectar una escola amb una altra. Jo penso que, al cap i a la fi, vostè ja ha dit les paraules, no?, connexió i comunitat. Una de les coses que realment són difícils quan són professors, i potser als Estats Units és diferent que aquí, però els professors estan realment aïllats en comparació a la majoria d'altres professionals. Freqüentment no es consulten l'un a l'altre, no van normalment a conferències, no llegeixen publicacions professionals, fins fa molt poc no estaven gaire involucrats amb les comunitats en línia, i per tant es tanquen portes i bé, en el fons estan tot el dia amb nens i al cap del, i a la fi del dia estan cansadíssims i no tenen ganes de parlar entre els adults, sobretot si ets nou al teu lloc de feina et pots trobar molt aïllat i és una feina molt molt dura. Moltes vegades l'única cosa que et ve de gust pensar és pensar què és el que faràs el dia següent o ai, és que aquest nano no sé què nassos fer amb ell. I llavors totes aquestes pràctiques comunitàries són molt importants pels professors. Hem passat molt de temps, molts esforços. A Nova York hi ha un avantatge, no?, a les ciutats, perquè el que tenim és densitat. I per tant tenim molts professors en un mateix indret. I els pots portar que es prenguin una cervesa o que prenguin cafè un parell de vegades al mes. No costa tant fer-ho. I per tant estan tan contents només per aquesta possibilitat d'anar a prendre un cafè i una cervesa i parlar amb altres professors, sobretot si venen d'escoles diferents, no? I així poden comparar les situacions. Si agafem i prenem aquest enfocament bàsic, que la comunitat professional és una comunitat asocial i les comunitats socials ens fan sentir millor sobre nosaltres mateixos i la nostra feina, no és tan difícil, no és tan car. L'únic que has de fer és decidir què és important i per tant has de dedicar-hi temps, diners i ser sensat perquè sigui una realitat. Cal molt esforç al principi, la gent està molt cansada, no veuen el valor, has de pressionar, pressionar, pressionar fins que no veus res i després de sobte veus el resultat. Després d'una estona cada vegada és un sistema que sosté per ell mateix, la gent veu el seu valor de les coses i s'apropien. A Nova York, per les escoles Edison, per exemple, doncs tenen cada vegada més prestigi quan venen a aquestes reunions, quan venen a prendre un cafè o una cervesa, i fins i tot se'ls hi paga, perquè els, a Nova York doncs, se'ls hi paga per fer desenvolupament professional. Però els diners no és l'única raó, però sabeu, els diners mai fan mal. Clar que no. Des de l'experiència del model iZone, què és el que vostè ha après i què és el que acaba tenint un impacte pel que fa a la personalització i el rendiment de les escoles? Què és el que hauríem de saber si volem desenvolupar alguna cosa d'aquesta mena? Bé, aquesta pregunta és complicada. Altres persones a Aizen potser donarien respostes diferents a les que jo dono, perquè depèn en el que valoris més. Jo penso que el primer que hem de saber és que cal temps. Cal temps per canviar els hàbits. Jo penso que hem de ser sensats. Hem de saber si això que estàs fent realment funciona. Què vol dir que una cosa funciona, ja sigui un programa informàtic o una pràctica professional o la manera com estructurem les escoles? Com sabem que el que hem fet funciona i acaba funcionant amb un efecte positiu? I una de les coses més difícils de les escoles i sobretot del servei del govern, tots podem estar d'acord, per exemple, que el Departament de Sanejament fa una bona feina si no hi ha escombraries al carrer. És així de senzill. Potser hi ha algun parell de coses més que tenim en compte. És molt difícil, no? Aquesta sala, bé, no podem dir com les escoles fan una bona feina, perquè valorem coses diferents. Hi ha persones que pensen, bé, les escoles estan fent bé la seva feina si produeixen més enginyers. Hi ha gent que diu que les escoles ho fan bé si els nanos són més creatius. És molt difícil, no?, tenir un acord comú. I sobretot arribar a un acord per mesurar aquestes coses, per poder avançar fortament en una direcció.
Així que si esteu fent el vostre projecte petit o el vostre Aizen personal, com a mínim a Aizen tenim una sèrie de guies més o menys laxes per saber, no?, si estaven fent una bona feina. És molt senzilla la guia que nosaltres tenim. Els agrada als professors, perquè el tema de que sigui eficient o no és una qüestió molt complicada. No hi ha només una cosa que sigui eficaç. Les coses són eficaces en un context, ja sigui un programa informàtic o ja sigui les credencials d'un professor. No hi ha un model universal. Funciona amb aquests nens, amb aquests altres suports, funciona aquest lloc del país, d'acord? Per tant, si algú no té la inclinació d'avançar amb tu, sempre trobarà excuses per qüestionar les teves proves i evidències, perquè totes les evidències es poden qüestionar. Les evidències normalment no convencen a la gent perquè facin coses noves. El que convence la gent per fer coses noves és si els agrada fer aquella cosa nova. Per tant, ara crec fortament, moltíssim, en el següent. Si els professors disfruten, gaudeixen estar a les escoles, si els nanos els agrada estar cada vegada més a la classe, si els pares expressen la seva satisfacció, per mi això és tan bo que qualsevol prova. I demostren que aquests canvis han estat i han valgut la pena. Si agafem només les notes dels exàmens, la meitat de la gent als Estats Units pensen que les notes dels exàmens no serveixen per res i l'altra meitat de la població no és... bé, ho són tot. I els dos tenen raó. És a dir, si fins i tot les notes dels exàmens funcionen i els professors no els agrada res, bé, no ho utilitzaran mai. I trobaran la manera per no utilitzar els sistemes que els oferim. Per tant, tenir una idea pròpia de com es jutja, no?, l'èxit i garantir que tothom involucrat comparteixi aquesta idea, com nosaltres, com a comunitat escolar, sabrem si estem fent una bona feina. Potser això només significa que intentem una sèrie de coses noves i donem atenció al cap i a la fi als resultats amb aquestes coses noves i llavors canviem en funció d'això que hem fet. Potser és el primer canvi que es fa, no? Potser el canvi seria no veure les proves, no analitzar les evidències i llavors adoptar-ho com a pràctica. En última instància, en un sistema polític, l'examen, bé, el que vol... la persona que controla l'escola és tornar a ser escollida, no? Al final, en aquest sistema tot és molt complicat. Aquesta observació que vostè ha fet és molt interessant i això ens porta al tema de l'avaluació. Tothom vol dades, tothom vol avaluació, potser per controlar, potser per comptar les coses, potser per saber si funciona, per invertir més o per tenir més inversió aquí o allí. Com es podria avaluar ràpidament la tecnologia a la classe? I com veu vostè el sistema QUIC? Jo crec que el sistema QUIC és realment molt important. QUIC, ràpid i brut, és millor que lent i precís. La manera típica d'avaluar les coses, la manera tradicional, no?, l'estàndard d'or que es tenia, doncs, era un estudi on es veien dos grups de persones que eren iguals l'un amb l'altre, uns feien això, els altres feien això també, i llavors feien veure que no hi havia cap altres factors de la seva vida, amb excepció de les coses que estaven fent, i feies això durant 3 anys, era un període molt típic, i després un any per analitzar les dades, i després, doncs bé, tenia un efecte, 4 anys després, el món ha canviat i ja deixa d'importar, perquè tot ha canviat. Les persones sempre volen tenir una confiança, no?, abans de fer alguna cosa nova, no? A veure, demostra'm que això funciona. Demostra'm que la cosa que fèiem abans funciona. Si comences des d'aquesta posició on tot funciona, funciona perfecte, llavors ja podem tornar tots a casa i ja posar-nos a veure. Jo penso que el que diria és no demanar, no?, proves, sinó demanar i qüestionar les coses del passat. Com a mínim ser honestos i veure quin és l'estancament per acollir les coses noves, no? Perquè no comencem des de la perfecció, sinó que comencem des d'allò que tenim. Jo penso que hi ha molt espai per tenir proves i evidències. La qüestió és saber quina mena d'evidències seran de més ajuda i alhora també quines són les conseqüències de prendre decisions errònies. Jo penso que és una cosa molt interessant que nosaltres vam fer a Aizen i érem plenament conscients. Com més elevada era la conseqüència de prendre una decisió negativa, més certesa volies tenir abans de fer aquesta cosa. Per tant, l'evidència és una manera de mitigar el risc, i és el que vosaltres volíem. Però hi ha altres maneres de mitigar els riscos.
pots mitigar els riscos fent que les conseqüències d'haver-te equivocat no siguin tan terribles. Per tant, si estic provant, per exemple, un nou programa de matemàtiques en una classe durant 2 mesos i el que passa al final és que a ningú li agrada, no, els nanos no entenen, doncs molt bé, no passa res, provaré una cosa nova. Si adopto això per tota la meva escola i em gasto milions de dòlars, 6 mesos de formació pels professors i després m'he equivocat, mare meva, problema, cert? Per tant, el món de les startups, la idea és la següent, la manera com s'ha pogut demostrar que es pot mitigar d'una manera eficient el risc és tenir una difusió del risc que no estigui tan intensificat i que doncs hi hagi una reinversió en aquelles coses que funcionen. Podem optar i dir les escoles no són un laboratori i les escoles no són una cartera d'inversions i no tolerem cap risc. Podem tenir-ho com a opció, com a societat, això. Però després exactament tindrem el que tenim ara. I, evidentment, no, hi ha problemes amb el que tenim ara. Si no en tinguessin, estaríem molt contents de com són les escoles i hi ha molta gent que no està contenta. El pressupost del projecte Aizen s'ha reduït de 7 milions de dòlars a 3 milions de dòlars. Quines han estat les principals barreres aquest any? En una entrevista recent, vostè va dir que els polítics tenen un paper molt gran en el canvi de les polítiques educatives. Els districtes escolars són llocs altament polítics. Sí, tot el que ve a la fi s'acaba resumint a la política i al govern. Hem tingut força sort a Nova York per haver tingut l'alcalde Bloomberg durant 12 anys. Tot i que tothom ens vam cansar una mica, perquè 12 anys són molts anys com a alcalde. Però tenia un enfocament molt especial al govern, no? I deia, va, provarem algunes coses i les coses que no funcionin, doncs fora, i contractarem amb més gent i la gent que no funcioni, fora. I això és el que li agrada a la gent, no? Tenir aquesta inclinació fàcil per resoldre el problema i trobar solucions quan les coses no funcionen. També va coincidir en una època on als Estats Units hi havia molts diners del govern federal sota Obama. Bé, el govern federal es va gastar moltíssims diners en les escoles. De fet, va ser George Bush qui va aprovar la despesa escolar i tenien molts diners les escoles i tot això en programes concrets. El programa es deia Invertir en Innovació. Hi havia diners dedicats, no? I molt dels diners Aizen venia d'aquestes inversions, d'aquest programa de beques. I també hi havia moltes fundacions educatives que oferien diners a les escoles dels districtes perquè provessin coses noves. Llavors Aizen va sortir en una època on hi havia molts diners, per això havies de ser força gran i potser massa gran en alguns sentits, perquè com sabem ser gran no és bo per quan hem d'innovar, és millor ser petits. I vam fer molta feina que estava subvencionada des de l'exterior. Quan va arribar el nou alcalde, l'alcalde de Blasio, que bàsicament tota la seva campanya va ser tot el que va fer Bloomberg, jo faré el contrari, aquesta va ser tota la seva campanya, i llavors va portar algú que controlés les escoles i precisament era tot l'oposat que volíem obtenir i quedava molt clar doncs, que ella no acabava comprenent la feina que estàvem fent i si no comprenia el que fèiem no li agradava a ella i també va coincidir amb la falta de diners també. I el Aizen en un any en termes monetaris va caure i en termes també de personal també. I després de 6 mesos del canvi de l'administració tenia curiositat, no?, de saber com passaria i Aizen va quedar només reduït a 4 persones i va ser absorbit en una de les parts del departament que havia intentat canviar, va ser absorbit en aquest departament, una mena com enfonsat, no? I rebia instruccions de no fer res nou, que no és ningú altre exemple perquè mostrar com l'exemple podia ser diferent, no? I llavors el temps va passar i seguíem fent les mateixes coses que vam fer el 2012 i seguíem fent el mateix el 2017, així que per definició no va ser realment innovador. Per tant, la feina que s'està fent ara a Nova York realment no és gaire interessant, eh? És trist per mi,
però molts dels exemples escollits per altres escoles al districte, molta d'aquesta feina, estan anant a d'altres indrets ara per ara. És així, com la nostra tasca era crear exemples perquè poguessin seguir els altres, era positiu. Però, com he dit, és molt vulnerable fins que canvies l'hàbit de la gent, que en el fons no s'havien consolidat gaire. Haguessin quedat potser un any més o dos, no? Allí sí que s'haguessin quedat incorporats, però fins que això arribi a passar seguirem sent molt vulnerables a les polítiques. Per tant, què és el que necessitem per a dissenyar un model d'innovació i educació que es pugui consolidar i que es pugui ser escalable? Bé, jo penso que la voluntat política ha de necessitar tenir un líder. Un líder que estableixi quines són les compensacions i les conseqüències. Se necessiten doncs, recompenses per a la gent que actuï d'una manera diferent. Jo no sé quina és l'educació educativa aquí, però les recompenses no tenen que ser monetàries. De vegades la llibertat és la pròpia recompensa. De vegades el reconeixement és la recompensa. Les persones han de ser capaces d'aixecar-se i dir sí, faré alguna cosa diferent. I se m'aplaudeix, els meus iguals m'aplaudeixen, però tot ha de començar amb la política. Realment has de tenir algú que tingui força, valentia i que pugui doncs, estar allí en el càrrec durant una mica de temps i després gent que posi en pràctica i que comprengui com canvien les organitzacions o per què no canvia, perquè al cap i a la fi no tens gaire temps. Però si crees un nou hàbit i el nou hàbit està en vigor durant força temps, acabarà consolidant-se durant molt de temps. Bé, hem parlat dels mercats educatius tecnològics. Pensa vostè que l'usuari està al centre d'aquest mercat? I què és el que falta, no, en el mercat de les tecnologies educatives? Quines són les oportunitats existents? Jo penso que el mercat de tecnologies educatives té encara un camí molt llarg a recórrer i tot i que ha avançat molt a la darrera dècada. Jo penso que petites empreses i startups, i hi ha molts motius que ho expliquen, les grans empreses s'han consolidat de tal manera on realment hi ha hagut un canvi. Els grans editors de llibres de text, les companyies que guanyen diners d'avaluacions a gran escala, Lee Pearson, que és la companyia més gran d'educativa del món, ha desaparegut del negoci per causa del canvi econòmic que ha estat tan radical. Jo crec que hi ha molts espais oberts per a les petites empreses i moltes petites empreses donen les coses per sabudes. Tots els antropòlegs, és així com han crescut, no? I quan pensen en fer un producte és el clima en el que han crescut. I penso que els professors, ara cada vegada tenim més companyies que han estat iniciades per professors. Veiem que això ha passat a Nova York. De fet, una de les ironies del procés d'adquisició de Nova York és que si ets un professor, no? De Nova York i vols començar una startup, no pots vendre a Nova York. Segurament tu, qui coneixes millor el que necessita la ciutat de Nova York, bé, no pots vendre res, se't pot penalitzar. Penso que això està canviant molt i penso també que els productes cada vegada més són més econòmics, hi ha més productes d'aprenentatge, els productes avui en dia funcionen millor, es dona per sabut que és un ecosistema de tecnologia i que han de comunicar i treballar bé els uns amb els altres. És molt més senzill per aquest motiu, perquè no són cars i funcionen molt bé amb d'altres. És molt més fàcil per a les escoles provar noves coses sense arriscar-se gaire. I si no funciona, doncs bé, se'n desfan fàcilment. Així és que jo penso que tot plegat és molt positiu. Està creant amb tot un nou problema, perquè tot problema necessita una solució. És a dir, ningú comença inventant problemes. Semblava una bona idea, no? Fa temps enrere. Però un dels problemes ara és que hi ha tantes coses que existeixen que realment és molt difícil pels professors i els directors i fins i tot pels pares saber què és el que és bo. Així que hi ha aquest problema del descobriment, no? Com puc descobrir què és el que existeix? Perquè hi ha milions de coses diferents. Com puc arribar a dir que d'aquest milió n'hi ha 10 que val la pena?
amb les que treballi la classe. És a dir, que hi ha tot un seguit de projectes i majoria d'ells fundats amb diners de fundacions per intentar crear doncs, el descobriment dels mercats, on els professors poden avaluar els productes, transmetre la informació d'altres professors i fer que sigui molt més fàcil doncs, definir les coses que necessiten. Aquest és un dels problemes amb els recursos d'educació en obert, que són gratuïts, però és que n'hi ha trilions i trilions i és gairebé impossible saber si són bons i els professors poden passar molt de temps avaluant i trobant alguna cosa, gairebé com si ho haguessin creat ells mateixos. Jo crec que el mercat, com a mínim, està bé, però hi ha un excés d'abundància. Vostè ha parlat, no, d'aquesta escletxa, d'aquest repte, del Gap Up Challenge. Quines han estat les principals fites? Quines han estat les visualitzacions de les solucions o projectes desenvolupats per aquesta iniciativa? Bé, jo penso que tota la feina que hem fet, en certa mesura, era com una mena de representació teatral, com una performance. Volíem demostrar que hi havia coses que eren possibles. Per tant, el que volia era demostrar a la comunitat de... a dir, startups d'edició de textos, doncs que el Departament d'Educació de Nova York no era tan estúpid com semblava, ni que era tan confós com semblava, però que era algú amb el que volíem passar-nos-ho bé, que potser som doncs, persones on podem aprendre i bàsicament pel Departament veure's a ell mateix com algú, no?, que es ven, que podria arribar a intentar i actuar d'una manera correcta perquè mai havia arribat a pensar-ho, no? A la gent li encanta vendre coses i vendre'ns coses, tenen aquesta noció tan estranya que pensen que com que som tan grans doncs poden fer el que vulguin amb nosaltres. Aquesta és una de les coses més importants i de fet va fer que els desenvolupadors de software pensessin d'una manera diferent, no només a Nova York, però també en d'altres escolars grans, en altres districtes grans, perquè moltes vegades la gent mira el que passa a Nova York i ho copien a d'altres districtes escolars i per tant teníem una intenció molt gran, no?, perquè això fos realment públic. Volíem arribar als medis, volíem sens dubte fer promoció, vam contractar una empresa de màrqueting, les coses que normalment el govern no acostuma a fer perquè sabíem que si fèiem aquestes coses i ningú no arribava a saber tot el que havíem fet no tindria cap sentit. Per tant, crear aquest exemple, no?, d'aquesta burocràcia àmplia comportant-se amb allò que realment és important, doncs va ser una gran fita. Aquesta idea també d'unir i portar els desenvolupadors de software a la classe va ser sens dubte una fita que vam assolir molt gran. I bé, ara es veu a tot arreu i realment va agafar molt bé aquesta tendència i això fa també que les escoles siguin millors clients perquè ara ja no és un misteri per ells, ja no són com productes, no?, que arriba Moisès dictat per Déu i et dona un paquet de software, no? El software ara ho fa Déu, ho fan les persones i gent que pensa i gent que té enfocaments diferents i el fet que els professors ara siguin més sofisticats i que sàpiguen com passa tot plegat i que estiguin dins del procés s'han convertit en millors clients i això ha fet que el software sigui molt millor actualment. Jo crec que aquest és un resultat realment positiu. Intueixo també que el tercer element és aquesta idea de la comunitat de pràctiques, és a dir, ISON, les comunitats amb les que treballem eren a Nova York principalment, però Nova York és tan gran, estem parlant de 300 escoles dins d'ISON i només hi ha 8 altres districtes a Estats Units que tenen tantes escoles com l'ISON. Així que això en si mateix estava doncs, creant aquesta comunitat de professionals sòlida que es podia autosostenir i va ser, per tant, un bon exemple no només per Nova York sinó també per d'altres llocs perquè ens seguissin. I per tant, jo penso que va ser genial. Jo penso que, després de tot el que hem dit, no?, i jo penso que cada vegada hi ha més persones que agafen aquestes idees i les porten a un nivell superior. I ara vostè està implicat en d'altres projectes. Un d'ells té a veure precisament amb la connexió de la innovació local i els clústers, però no tots els clústers doncs, han treballat
en un lloc com Nova York, cert? No en un ecosistema tan fort com seria Nova York des del punt de vista tecnològic. Quines poden ser les oportunitats locals pels clústers d'innovació? Bé, hi ha una idea molt interessant quan parlem d'educació. La idea darrere dels clústers d'innovació, bàsicament, és que és quelcom que tenim en moltes comunitats, especialment a les ciutats. Tenim com un grapat de diferents grups interessats i involucrats en l'educació pública, però de maneres diferents. Així que tenim el sistema escolar en ell mateix, el sistema públic escolar, després tenim les universitats, que formen els professors i alhora també fan investigació per noves modalitats d'ensenyar i creació de nous productes. I després tenim delegacions del govern local que estan involucrats en el desenvolupament econòmic, el suport social per als nens i per a les famílies, tot i que no formin part de l'escola, estan involucrats amb les famílies. Després tenim el sector privat, tenim les indústries locals que contracten persones, i després en algunes ciutats tenim comunitats desenvolupadors de software, tenim comunitats també d'inversors, de filàntrops. La idea darrere dels clústers d'innovació és que cada un d'aquests grups té el seu propi conjunt d'interessos que s'acaben superposant, però no completament, no? És com una mena de diagrama, tenen alguna cosa en comú, però tots tenen motivacions diferents. I sempre doncs pensen els problemes i les solucions, que també s'acaben superposant, però actuen molt diferent. És a dir, que hi ha moltes persones pensant en la mateixa cosa, però per diferents raons i de diferents maneres. I la idea dels clústers d'innovació és que si donem suport a aquestes comunitats de certa manera perquè puguin treballar conjuntament, llavors el que acaben oferint serà, sens dubte, molt més interessant i també molt més eficaç que si estiguessin treballant a soles. Però s'ha de fer alguna cosa per crear aquestes comunitats, crear aquest idioma comú, crear també aquestes comunitats comunes per poder fer que comencin a treballar conjuntament i poder establir doncs diferències i satisfer-les. Als Estats Units, no sé, hi hauria unes 15 o 20 d'aquestes, són molt actives. Potser n'hi ha d'altres llocs del món també, a Tel Aviv n'hi ha una, a Austràlia també s'estan fent coses i molt interessants, també a Londres, a França, no ho sé, a Espanya tampoc, però bàsicament és una idea que s'està doncs reproduint més arreu i s'està enlairant. La majoria de les escoles a Nova York i la majoria dels estudiants a Nova York i la majoria de les escoles Lyceum eren nens pobres, bé, de barris desestructurats, i sens dubte no era una població privilegiada. Moltes d'aquestes escoles també pensaven d'una manera creativa al màxim possible i per tenir altres menes de suport i d'altres serveis socials i aquesta mena de coses. Per tant, hi ha una qüestió molt gran, no?, entorn a aquest dubte. I com encaixen les escoles en el conjunt dels serveis socials i estructures de suport social, perquè evidentment no ho poden fer tot elles soles. Esperem moltíssim de les escoles. Als Estats Units, doncs, sens dubte, és el principal indret per oferir serveis socials, fins i tot serveis mèdics i fins i tot atenció psiquiàtrica. Per tant, és una responsabilitat enorme i és una qüestió que, bé, no puc trobar-hi resposta bona. I com aquest enfocament s'aplicaria doncs a d'altra mena de serveis. Jo sé que a Nova York i també en moltes altres ciutats estan repensant la manera com s'oferiran els serveis socials i s'estan donant a terme experiments per poder donar suport diferent a les famílies. No en conec gaire encara com s'està produint, però aquest nou enfocament per resoldre els problemes es podria extendre a d'altres àrees també. Però no tinc una bona resposta a la seva pregunta. Bé, vam treballar amb les startups, només vam treballar amb startups perquè sabíem que estaven interessades i tenia moltes ganes. Les grans companyies en el fons no els hi va importar gaire, eh? No tenien ganes ni estaven disposades a tenir la mena de relacions o d'obertura que nosaltres exigíem i per tant no les vam embarcar en el nostre projecte.
va ser força oportunista, diríem. No és que diguéssim, a veure, matemàtiques és un problema, després plàstica. No teníem un programa. Va ser molt més dir-se, bé, matemàtiques és un bon punt de partida, perquè necessitem molta resposta, perquè hi havia moltes persones que s'estaven plantejant les matemàtiques, software i aquestes coses, i sabíem que era molt important. Que el primer que féssim, doncs, fos molt, molt visible, com a part d'aquesta cosa teatral, no? No volíem pensar que això fos el problema més important, sinó que el que volíem era saber, serem capaços de tenir doncs una visibilitat gran i fer una bona feina sota l'opinió del públic? Era això el que volíem a cap i a la fi. Si la gent no li agrada el que fas la primera vegada, llavors no tens una segona oportunitat, cert? Així que ràpidament ens vam optimitzar per poder tenir la possibilitat de fer una segona vegada. I per tant, segons quins problemes i fins i tot segons quins tipus d'escoles estaven molt interessades en segons quines coses. I ho sabíem per què, perquè les escoles Aison doncs, tenien experiència i tenien una cultura i nosaltres en certa mesura doncs, executàvem les coses i les escoles podien provar aquestes idees i tenir èxit. I per tant, en el fons, no hi havia una pretensió de neutralitat, no. Diria que vam ser molt oportunistes en aquell moment precís quina era la cosa que ens portaria al següent pas. Perquè estàvem en un mode de supervivència, no? Intentant copsar elements per sobreviure i que els altres tinguessin èxit. I el que volíem era fer que els nostres professors i directors tinguessin èxit. De vegades el que passa és que els que et donen fons tenen prioritats. Les fundacions d'on obtens els fons, doncs bé, estan molt interessades, no sé, en filosofia, o els interessa molt la ciència, o coses per l'estil. I no importa gaire, no? Jo penso que no importa l'àrea ni el contingut, sempre acabes tenint alguna cosa interessant amb qualsevol contingut. Si és sobre el software, el que vols és assegurar-te, com he dit abans, amb les admissions de les instituts. Nosaltres sabíem que no hi havia moltes companyies que volguessin estar interessades o que fossin capaces de fer una bona feina. I per tant el que havíem de fer era canviar el procés per treballar amb 6 empreses en lloc de 200 empreses que van col·laborar amb el Gap Up Challenge, no? Però seguir fent que interessessin a la gent. Quan vaig deixar Aison teníem 350 escoles. I al punt àlgid hi havia 65 membres de personal, molta gent, massa gent, de fet massa, per una oficina d'innovació. I una de les raons per les quals teníem tanta gent és que la majoria d'ells doncs, estaven passant tots els dies a l'escola, fent desenvolupament professional i coaching pel que fa doncs, a aquest blended learning. La majoria de les escoles Aison tenien 300-350. La majoria d'elles estaven segurament implicades en aquesta mena de projectes. La majoria d'elles. De fet, vaig estar molt feliç quan les escoles es van inscriure al tracte que els hi vam oferir. Els hi vam dir, serà gratuït per 2 anys, tot el software, tot el suport que creem serà gratuït. Després d'allò, si voleu, haureu de pagar perquè no tenim més diners després. I molts directors, bé, perquè els directors tenen molta llibertat per decidir on volen gastar els diners, i van decidir, no me'n recordo exactament la quantitat, però més o menys unes 150 escoles van voler seguir fent-ho. El meu projecte pel mercat, teníem 4 persones més al meu equip, potser considero que era un tamany idoni. És complicat, no?, incloure més persones. També vols tenir més personal, no?, perquè hi hagi més persones involucrades. No perquè siguem ganduls, no?, en el fons volíem ser una mena de palanca, no?, i donar incentius i oferir el suport, que s'impliqués la gent. Però de vegades és possible fer les coses sense gaire diners. Teníem molts diners, però no es necessita molts diners per fer-ho. I el mateix passa en la vessant dels clústers d'innovació.
Si agafem els incentius i les motivacions que les persones tenen ja, intentes trobar la manera de connectar i d'amplificar-los, moltes vegades va més de crear oportunitats i activitats i no tant pagar a la gent que faci segons quines coses. Pel personal que treballa en el sistema Blended Learning, doncs bé, et donen molts ordinadors pagats per les fundacions. I bé, el que va passar és que alguns dels directors doncs, no li importava en absolut el Blended Learning, si l'únic que volien era ordinadors gratis. Així que és una cosa que hem après, no? Després del primer any ens vam adonar. Realment el que desitges és tenir cura. Tenir cura quan avalues les motivacions de la gent. Bé, no és el pitjor del món que les escoles doncs, acabin amb molts ordinadors, fins i tot si no els empren per les raons que havies pensat. No? De vegades és millor. M'hauria agradat saber què és el que feien els ordinadors amb els portàtils que van obtenir de nosaltres i després no els importava en absolut què és el que fèiem. Segurament potser van fer coses millors que el que nosaltres estàvem fent. El tema del hardware és molt important. Una de les coses més grans que ha canviat i quan jo hi era... Bé, els iPads en certa mesura i després els portàtils pels nanos més grans, perquè els adolescents amb iPads, bé, no té gaire sentit, fan tonteries. Ara, en canvi, amb Chromebooks, són tan econòmics, estem parlant de $200 i pots tenir alguns per si se t'espatllen de més. No vull semblar superficial, però no cal molts diners per tenir suficient hardware per fer coses interessants. I penso que la manera com tractaria aquest problema seria: molt bé, aquests són els nostres objectius, això és el que nosaltres volem que passi a la nostra escola. I començar amb els resultats que volem veure, els canvis que volem experimentar. I després anem cap enrere i diem: a veure, la tecnologia té alguna cosa a veure? Sí, potser sí. Molt bé, perfecte. Quin paper aplicarem amb la tecnologia? I quin seria la manera més flexible i econòmica per fer-ho? I el millor potser doncs necessites un Chromebook per cada nano, o potser un Chromebook per cada 10 nanos. O potser el més important és que els professors tinguin Chromebook i que els nanos no en necessitin. Depèn del que vulguis assolir, de fet. Però afortunadament el hardware cada vegada és més econòmic i més econòmic. Una de les coses que va fer en Meyer Bloomberg, va trigar una mica, odiava tenir mòbils a les escoles i al principi els va prohibir. Si ets un nen i portes un mòbil, te'l traurem. Els va prohibir. Després d'una estona es van adonar doncs, que bé, són ordinadors força poderosos. En lloc de comprar tauletes per tothom, perquè no deixem que els nanos tinguin el telèfon i els emprin? Així, i moltes escoles al districte de Nova York tenen el BYOD, porta el teu propi dispositiu. I així redueixen una mica les despeses i es poden gastar diners en els nanos que no poden pagar-se un mòbil. Sí, el hardware és un tema i després hi havia qüestions molt interessants sobre el que és just, sobre l'equitat dels nanos que tenen accés a internet a casa i a nanos que tenen banda ampla i d'altres que no. Hi ha nanos que ni tan sols tenen un lloc de calma per fer la seva feina, ni tan sols amb un quadern. Així que hi ha molts professors que no donen feines de casa ni deures perquè hi ha molts que no poden consultar internet i després hi ha altres coses, no? De com tractar-ho. És important, però jo sempre sento, no?, que són al cap i a la fi problemes que es poden resoldre.